Jo vaig començar a fer teatre a la universitat als 19 anys. Jo vaig començar estudiant comunicació audiovisual, una carrera que no la vaig acabar, però que travessa completament la meva trajectòria després en arts escèniques, per això crec que és important, i va ser a comunicació audiovisual on vaig començar a fer... Primer ni tan sols era teatre, era com poesia escènica o una cosa així, en un punt sempre molt activista, sempre a dins d'activitats que es feien a la universitat, no només estètiques o d'encontre artístic, sinó sempre en aquesta part crítica. Després me vaig anar a Barcelona, vaig estar ahí uns anys, un parell d'anys, no molts tampoc, fent teatre o formant-me en teatre i en circ, també, a l'inici, en cases ocupades. O sigui, jo vaig començar d'una forma super en les perifèries, també de la centralitat artística. Però va arribar un moment que vaig decidir formar-me d'una forma més seriosa i vaig tornar a València a l'Escola d'Art Dramàtic. L'escola va ser un trajecte inexplicable que en realitat me va donar molt. És de veres que me va donar molt, però no tenia res a veure en com jo volia organitzar la meva vida artística. A l'eixir de l'escola vaig tindre per almenys 2 o 3 projectes de companyia, diversos sempre col·lectius. Jo vaig començar sempre en la creació col·lectiva, com la majoria de gent de la meva generació, també, de fet. I jo crec que el moment en què jo vaig trobar quin era el meu camí artístic va ser fent un doctorat de teatre. No tant perquè això m'adreçara, me va adreçar a la investigació. El doctorat, a més, estudiava la Malinche en el teatre mexicà, vull dir, era un tema que me va fer viatjar a Mèxic, i ahir vaig conèixer a tota la gent que estava fent investigació i creació i que es dedicava a les arts vives, però des d'aquest lloc un poc, diguem-ne, liminal entre l'activisme, la pràctica i la teoria. Que no és que no n'hi haguera gent a Espanya fent això, perquè sí que n'hi ha. A Cuenca està la gent de Sánchez, o estan els d'Arte a Madrid, o més gent al nord també. Però, i fins i tot a València també, perquè estava, com es deia, el col·lectiu de Carolina i de Vicente Arlandis i... ZAE, exacte. Volia anomenar a ZAE perquè crec que també són... obriren també punta de llança per a la gent que un poc ens inquietava aquest camí, que no ho teníem, no s'acabàvem de trobar en l'espai de creació, producció, diguem-ne, més tradicional en un bon sentit, d'una dramatúrgia més formal, diguem-ne. Aleshores va ser, després d'aquest doctorat, que me feia viatjar a Mèxic i que se me van obrir un poc la mirada, que jo vaig trobar com una forma pròpia de crear o de desenvolupar-me en aquest món artístic, que seria, per definir-ho així a grosso modo, seria una escena oberta o expandida, que se sol dir, on entren altres tipus d'activitats que traspassen l'escenari. La participació és fonamental per a mi. Ha sigut sempre d'una forma intuïtiva. Jo, fins i tot quan feia les primeres... a banda de la creació col·lectiva, quan feia les primeres escriptures, jo sempre buscava, per mitjà d'internet, en els primers moments de les xarxes, que la gent aportara paraules, frases. Vull dir, per a mi, la qüestió de la creació com una ferramenta d'encontre i de participació sempre havia sigut important. Ara és fonamental en tot el que faig. I així, en resum, jo me considere una creadora investigadora o investigadora creadora. Els meus projectes són com camps d'investigació dels que poden eixir peces escèniques o peces d'artes vives. En valencià es diu també arts vives? Arts vives. D'arts vives,
o de treballs a l'espai públic, no? Que en una vessant més performàtica o més activista. Poden ser escrits, també. Poden ser activitats més polítiques. Jo sempre intento convidar a gent dels espais sociopolítics que a mi m'interessa a participar en els meus projectes. I un poc treball així, per àrees temàtiques. I una última cosa, ja per tancar la meva trajectòria, que crec que és molt important. Els meus projectes no són projectes que es queden, diguem-ne, al calaix d'allò professional. Per a mi els projectes artístics són vitals. Per a mi són trànsits que jo faig, experiències que me transformen a mi també. I tal vegada transformen algú més, des que caminen en mi o dels que reben. Però sobretot per a mi són processos vitals. A veure, Ana Albaladejo la pandèmia la va pillar un poc en bragues, saps? Jo crec que com a tots, no? Com a tots. A veure, jo també no estava en unes condicions, en un moment vital que me poguera enterar molt del que estava passant al context o al panorama mundial, no? Vull dir, perquè, hi ha d'un procés personal així molt fort. Ma mare havia mort 6 mesos abans de la pandèmia i estava en tot el dol al damunt del meu cos i de les meves emocions, però també en tot aquest mogolló pràctic de desmuntar les cases, organitzar-me la família, tot aquest lío, no? Total. I al mateix temps estava cristal·litzant un projecte que es diu Senus, que és un d'aquests projectes d'investigació que parle, i vaig estrenar. O sigui, ma mare va faltar al setembre, jo vaig estrenar al desembre una peça i al febrer una altra. El 21 de febrer, l'última. I ens tancaren el 14 o el 13-14 de març. Total, que jo no m'havia enterat. Jo escoltava coses, però no m'havia preparat. O sigui, me va caure així. De fet, encara recorde com va ser el dia, perquè nosaltres estàvem a punt d'un bolo en Sala Ultramar, i ser dijous 13 o 13, divendres 14, sí, dijous 13. Me'n recordo perfectament perquè les dates jo crec que tots les tenim gravades, no? I jo recordo que estàvem a la sala, havíem muntat, havíem assajat, però ja era com, se va tancar este cap de setmana, no se va tancar, i vingueren la direcció, no? José Zamit, en concret, va vindre de l'equip d'Ultramar. Què fem, companys? Tanquem ja, no tanquem? I jo no en tenia res. O sigui, no en tenia res. El que passa que sí sentia que per a la sala era important significar-se des de la prudència i des del cuidado, diguem-ne, des de la cura dels cossos del públic, de la seva comunitat que fa possible la sala. I jo vaig dir, doncs, val, se n'anem a casa. Però, me vaig deixar fins i tot... no, la titella me la deixava i quan ja s'estava demanant vaig tornar a agafar la titella perquè algo me va dir, per si de cas. I menys mal, no? Perquè la titella després va ser important en la pandèmia. Clar, el primer moment va ser molt canyero tindre que desfer tants projectes. O sigui, jo me reia en algunes companyes de quanta feina dona no fer feina. Clar. I damunt en una incertesa de no saber si això, com treballem a projectes, jo treballo sempre en molts projectes, de fet, alguns que se van detindre, aixina. De fet, va haver un que és el taller que faig al teatre musical, que faig no, que feia, que això és una altra, jo crec que és un efecte col·lateral de la pandèmia, que per ara s'han parat els tallers del teatre musical, que eren uns tallers de participació ciutadana i crec en molt de sentit i que tenien ja uns anys
de desenvolupament, no sé què passarà. Bueno, per ara continuen en suspens, no? Com tantes altres coses. Al primer moment, aquest taller, com tenia un equip, diguem-ne, un grup, millor dit, no? de participants adults i amb accés a les xarxes fàcilment, doncs intentarem continuar el taller de forma virtual. De fet, estiguerem com un mes i mig, per lo menos. Bueno, de fet, va ser molt curiós perquè les dues professores pensàvem tancar el taller. Entre altres coses perquè l'Ajuntament no ho tenia molt clar, si això era possible, si era a nivell professional, diguem-ne, no? De cara a justificació. Aleshores, nosaltres, jo recorde que fèrem un encontre d'estos de Zoom, macroencontre, d'aixòs que duraven 50 minuts i anaves corrent perquè se te tallava, no? Després ja han anat obrint-se el Zoom de pago o fent altres plataformes, però al principi era un estrès també, perquè no controlàvem les dinàmiques. I fèrem una reunió en els 14 per dir-los que s'acabava o que se posposava o el que fora. Bueno, va haver tal crisi del personal, tal descol·loque de la gent, se va notar l'energia, fins i tot, no sé com dir-ho, els sospiros i l'energia que caia se veia a través de la pantalla. Jo me vaig quedar flipada. I cadascú a soles, sense casa, que també era molt fort. Ells ens demanaren que continuàrem, que fora com fora continuàrem. Aleshores nosaltres vàrem decidir que continuàvem, que si l'Ajuntament estava d'acord, i si no, que continuàvem nosaltres, que també al final som... Jo soc l'ama de la meva força de treball. Jo he treballat moltes vegades per no res, no res, i per res que era quasi com no res, això és la llibertat que jo tinc. Per sort, l'Ajuntament sí que en un primer moment va recolzar la iniciativa, després ja va ser més difícil per qüestions de facturació i se va haver de parar, però ja se va parar després d'un mes i mig que els xics i les xiques ja havien com assumit la parada aquesta que ens havia fet el món. I ahir se van escriure uns textos molt bonics, es van escriure uns textos que després, quan ja reprenerem l'activitat al juny, els farem, treballarem de forma virtual, treballarem justament en tot això que estàveu dient de ves en cura de no apropar-te a la pantalla i tot això, doncs nosaltres precisament treballarem això, en aquesta, diguem-ne, estètica, pensant que el marc de la càmera era el nostre escenari i com podíem explorar aquest espai a través de la paraula i del cos, com ocupava el cos aquest nou escenari que era la pantalla. Ixa una. Després, una altra preciosa, jo crec que aquesta és la més que va sorgir d'ací, de dins de mi, que també no tenia res a veure en una voluntat professional, perquè ja dic que per a mi és important, jo soc una artista professional, però també moltes vegades això me la pela. Vull dir, els processos, els marcs, no m'han de condicionar la meva voluntat artística. Això és una cosa que és una llibertat que jo tinc justament perquè faig altres feines que no són artístiques de vegades que me poden sostindre econòmicament. Clar, si no, no tindria aquesta llibertat. Una d'aquestes, en pandèmia, va ser que jo tinc a la finestra d'enfront, de la casa d'enfront, com tota la gent, vaig conèixer els veïns durant la pandèmia, sobretot en el moment dels aplaudiments. I a la finestra d'enfront n'hi ha una veïna que té 86 o 87 anys, però que està molt pita, ella viu a soles. La filla venia a veure-la però no pujava perquè és infermera i aleshores li feia por pujar. Té altra filla però que viu a un poble i en aquest moment que no era molt fàcil això de manejar-se. Total, que jo xerrava amb la dona 5 minutets al dia, de balcó a balcó, però cada vegada la veia més nerviosa, més baixeta. I va haver un dia que, no sé, mira si estava jo ja pendent d'ella, que jo estava a la cuina i de sobte vaig sentir que passava alguna cosa. I me vaig anar corrents fora i s'havia caigut.
la dona s'havia caigut per l'escala perquè la filla havia vingut en la compra, doncs com moltes coses que han passat de gent major o gent en problemes de mobilitat o que viure soles se va complicar molt aquests 2 mesos. Bueno, total, que al final estava la filla, se l'han portat a l'hospital, jo vaig cridar no sé què, bueno, apanyant com pogueren, perquè tampoc podies baixar a ajudar tan fàcilment, perquè com estàvem en aquest moment que no sabíem si érem tòxics i per a on érem tòxics, bueno, ja la dona va tornar aquesta mateixa nit, s'havia fet alguna cosa en la cama, i ja els fills varen decidir que ni pandèmia ni res, que ja cada dia venia un fill i estaven ahí acompanyant-la, no? De millor, pues això, és que si no al final la dona s'anava a morir d'estar a soles. Total, que a mi me va tocar tant el cor que jo vaig pensar què podia fer per alegrar-li la vida. I vaig estar 2 o 3 dies assajant en l'ajuda del meu fill, precisament que el vaig embolicar, en la titella, perquè clar, jo l'única cosa que tenia a casa era la titella, que damunt la titella és una puta. Clar, que jo deia, tampoc no li puc dir a la dona que li fas l'animació en una puta, o sigui, no podia fer-li un numeret de striptease. Total. Que, bueno, doncs vaig transformar la titella, perquè jo vaig pensar, les putes, són veïnes, no? Són amigues. Precisament li va donar sentit a l'obra de teatre fer aquesta xicoteta intervenció. I, bueno, doncs vam preparar un numeret així, en música també, perquè, clar, la veu no anava a arribar. Aleshores, és una coreografia i un poc en aquest punt també activista que vos deia sempre, no? I farem una pancarta gegant que la traiem al final que deia algo així com que volverà la primavera. Que volverà la primavera. Perquè, clar, és de veres, ens havien furtat la primavera, estaven tots ahí tancats i, bueno, va ser molt bonic. Va ser preciós, en una papallona, clar, gastarem els objectes de casa, no? Els coixins, doncs tenia un coixí d'una papallona, doncs la gastarem, perquè havien de ser de sobte objectes, com en el teatre de carrer, no? Que en la distància... Bueno, i va ser un goig. I, de fet, vaig ser molt, molt famosa al meu barri durant per lo menos 2 o 3 setmanes. Jo baixava a comprar i tu eres la que va fer lo de no sé quantes. Bé, i no res, no sé. Bueno, i després vos conto una aixina molt ràpida també. Clar, perquè al final varen fer molts projectes. Pareixia que no estàvem fent res, però se varen posar moltes llavoretes. I un altre és un projecte que es diu Sintacto, que dins d'aquesta investigació que es diu Projectos Senus, que és una investigació al voltant diguem-ne, de les eròtiques, dels cossos, de les relacions afectivo-sexuals, emocionals, clar, era superpertinent posar-se a pensar en l'absència de contacte. I després també és que el mateix equip de Projectos Senus necessitava algun punt d'encontre. O sigui, necessitàvem el contacte encara que fos per a parlar del sense tacte, no? I, bueno, jo recordo que a l'inici en Jessica Martínez, que és una companya de l'equip d'Ostenus, doncs començàrem com jugant, enviant-nos textos, gravàvem textos, era un poquet teatre telefònic, no? I en plan... Ho faig en castellà, perquè eren escrits en castellà. Algo así como, si de forma inexplicable un día me dijeran que no puedo acercarme a ti y tocarte, ¿qué haría, no? Pues me inventaría o cruzaría la ciudad en mis sueños para dormir en tu cama, haría, bueno, pues un poco a través de la poesía, cómo ese espacio de l'art i de la imaginació podien omplir aquest buit, no? Aquest soc que era l'absència de presències físiques, no? I de contacte. Bueno, i ahí estiguérem quedant, varen fer uns vídeos també en Mònica fent com una metàfora visual del tacte, i ahí estiguérem treballant en, recorde alguns que eren dels monyos, molt bonics, d'altres en aigua, per exemple, l'erotisme de la fregada, no? I de poder escurar
sense pressa, no? Perquè aquestes coses també les va possibilitar, no? La pandèmia. Poder fer que les coses domèstiques pues, foren un gust, no? També, bueno, per la gent privilegiada que com nosaltres, com jo, que hem tingut la sort de viure una pandèmia, bueno, no en una extrema pobresa, no? Vull dir, perquè, clar, tot això, bueno, pues aquesta sort tenim, no? Aquesta fortuna tenim. Bueno, pues ese va ser un poquet el projecte Sintacte, que ara està un poc entre parèntesis, però ja fa uns dies ho hem enviat a 2 o 3 convocatòries, no han eixit, perquè la idea de Sintacte era fer un procés, al final, com diguem-ne, el dispositiu que nosaltres hem imaginat, que ara pues, falta la possibilitat material de realitzar-ho, no? Que normalment pues, sol ser una estructura de programació, en aquest cas. Ja ni tan sols dic d'infraestructura i de recursos econòmics, que també, no? Però per almenys tindre un marc de programació. La idea era fer un treball com en un grup d'espectadors partint d'una relació, una seducció telefònica, si voleu, no? Per dir-ho d'alguna forma, seducció afectiva, vamos, anar guanyant a un espectador desconegut, que algú que rep la crida d'una desconeguda i a partir d'ahí van generant una relació, un vincle, que després es volca en un encontre col·lectiu en tots els espectadors, que cadascú té la seva pròpia desconeguda, no? Que intèrpret desconeguda, i com ahir, clar, per a traspassar la virtualitat, perquè, clar, penseu que això ho dissenyarem en el moment de confinament on no te podies... Què inventaven junts per a poder fer un encontre real posterior? Bueno, que això encara tindria sentit. Això encara ho podrem treballar perquè no se poden juntar més de 6. Aleshores, bueno, què inventem, no?, per a poder estar junts en la manada, no? En el col·lectiu gran, que també és una cosa que te dona també la força per a viure, no? Sentir-te part del grup i això. Clar, és important també dir que aquestes pràctiques ja s'estaven investigant, no? Ja n'hi havia tota una part de la comunitat artística que estava introduint, sobretot, com deia a l'inici, parlant de la meva trajectòria, sobretot en relació a la participació, a fer comunitat, a fer al públic partícip, no sé com es diria en valencià. Jo estic fent un esforç per a parlar en valencià, crec que m'estic defenent bé, però n'hi ha paraules ja que me fallen. Partícip, crec que es diria, del fet de la creació. Jo crec que n'hi ha aquestes ferramentes que han fet possible unes comunicacions, han democratitzat també el coneixement en tot el risc que té això, de que ara ja tenim sobre informació, tot pot parèixer criteri d'autoritat, o sigui, jo tot això soc conscient, però crec que el valor fonamental, el canvi que han fet a la nostra vida i que l'estàvem incorporant al teatre era aquesta possibilitat de fer més horitzontal l'acte de creació. Aleshores, bueno, ja n'hi havia una sèrie de gent pionera, jo crec, gastant també una altra cosa que crec que els mitjans, que és com que doblen aquesta sensació de presencialitat. En teatre ho estem molt, per exemple, jo vaig a parlar de la meva experiència, perquè m'estic intentant posar en plan teòrica, com si me coneguera tota la comunitat i no me la conec. Vaig a concretar perquè si no, fatal. Que de vegades se posem així en plan, no, me lo sé todo i no. Però bueno, jo des de la meva experiència, per exemple, del vídeo en directe, jo he gastat el vídeo en directe per a parlar de com en la societat contemporània multipliquem la presencialitat.
com la multipliquem i això és un poder, diguem-ne, no? És un poder estar més prop, però també és una trampa, perquè de vegades aquesta multiplicació, com un xoc d'espills, també fa que pergam qui som, no? La nostra identitat, o qui és l'ésser real, no? Qui és el cos real i qui és el... Que no sé si sempre el cos real és el material. Jo no sóc una purista que ara està passant molt en el teatre i ho entenc, que la presència i l'encontre no és substituïble, però jo no sóc una purista d'això. Jo crec que vull dir, la vida imaginada és tan vida com la vida física o la vida virtual pot ser tan real i tan poderosa per a manejar emocions, que al final és el que jo pense que val la pena la vida, no? Que puguem manejar les emocions, sobretot les positives, si és possible, però bueno, totes, no? Al final. Aleshores, bueno, no sé, jo crec que ens ha fet, sobretot també els artistes som especialment, funcionem molt bé davant del repte i davant de que se'ns trenquen els esquemes, no? Aleshores, jo sí pense que d'ací van eixir, estan eixint ja coses super interessants. Em fa por també un poc, com sempre, la mercantilització de les pràctiques, però això no era nou, això no era nou. Per a parlar de com amb l'art es pot reduir la distància, vos contaré, així tot el breu que puga, el projecte que estem desenvolupant esta tardor amb el meu equip de Pobles en Peu d'Art. Pobles en Peu d'Art és un projecte que porta ja 4 anys recorrent els pobles de València, les antigues pedanies, fent treballs de participació, jo els anomene d'implicació del veïnat, per a fer en diferents formats artístics. Gastem des de l'audiovisual, la fotografia, sobretot les arts vives i el teatre, la recuperació de les pràctiques artístiques, sobretot, perquè aquest és el fonament del projecte, la recuperació de les pràctiques artístiques dels veïns i veïnes, la creativitat, no? Que fa que la vida siga més amable. Doncs, aquest projecte en el que portem ja 4 anys fent diferents processos i resultats artístics, enguany s'enfrontava a un repte brutal, perquè este sí és un projecte presencial en comunitats que són molt més modernes del que se pensem, però de vegades no s'arribava la wifi. A Borbotó no arribava la wifi, i damunt som poblacions molt envellides que per diferents circumstàncies, sobretot de dificultat de creixement urbanístic, la gent jove, ho dic perquè la gent jove és important pensar que la gent jove de vegades no migra dels pobles perquè no l'agrada la vida de poble, sinó perquè no tenen espai a on viure. No poden... I clar, ja la gent no és com abans, que vivíem tots a la casa familiar, a l'alqueria, els fills, els nets... No, ara ja la gent necessita una independència, no? Aleshores, aquestes poblacions també molt majors estaven molt assustades en el Covid. De fet, nosaltres havíem començat el procés a febrer-març, estaven començant, perquè se suposava que el cicle, les activitats es desenvolupaven en maig. Havien començat, però clar, els mateixos alcaldes, al juny que tornàvem a parlar amb ells, ni sabien com, quan, què, estaven molt preocupats pels seus veïns i se podran fer les activitats i no. Total que, bueno, començarem poquet a poquet, en juliol, anar en algun moment i anàrem transformant. Nosaltres pensàrem, este projecte, el seu valor és la cura de la gent. La cura de la gent és el que... Aleshores, això ho podem fer sense tindre que juntar a 40 junts, no? Si en aquest moment això no és possible i, a més, la gent té por. Aleshores, hem anat quasi, casa per casa, no? Arreplegant testimonis diferents i després, per veure com volcar això, però, clar, perquè en aquest projecte el resultat no té valor per que artísticament siga no sé quants. El valor no li dona l'acadèmia artística.
El valor és el procés dels veïns, que gent s'encontre, que puguen volcar les seues reivindicacions, que se senten comunitat. Aleshores, el que hem fet al final és inventar-se uns formats virtuals on la gent puga sentir que està junta, no? que són comunitat, que habiten un mateix espai, en aquest cas imaginari, no? Com deia abans que jo crec molt en els espais imaginaris. Aleshores, en cada poble ha sigut un procés diferent perquè damunt nosaltres som així, nos liamos la manta a la cabeza i quasi sense saber fem el que siga. Sempre demanem ajuda a alguns artistes que tinguin un poc més de coneixement en una àrea o en una altra. I en cada poble ha sigut distint. En Cases de Bàrcena, que justament es va presentar ahir el resultat del projecte, el lema era justament això, com l'art pot reduir la distància, i el que farem és que fotografiarem a moltíssims veïns i veïnes, fotografiarem les seues mans amb algun objecte que els havia fet, diguem-ne, d'arrel en els moments del confinament. I hem fet un mural en tots aquestes fotografies. Ha sigut meravellós perquè hem conegut l'home més major, més vell del poble, 98 anys, que jo m'he enamorat d'ell. De fet, s'acabarà el projecte i jo continuaré tot el que puga perquè no li quedarà molt major. A la xiqueta més menudeta ens portaren a la neonata del poble per a que estiguen en el mural. Total. Que han fet uns murals així gegants i la gent, un comboi, estos dies ens contava l'alcalde que però tu no has anat a fer-te la foto, però tu sí, però clar, home, que si no, no estaràs al poble. I això, hem arreplegat els malnoms, que això és una estratègia recurrent, però que sempre funciona perquè la gent s'identifica molt en els malnoms. I ha sigut un exemple. En altres pobles hem fet altres coses. Uno molt bonic, i en això ja tanque, per a no enrotllar-me massa. En Poblenou, per exemple, que és un poble molt dispers geogràficament, vull dir, que viuen en alqueries, té un territori molt ample i viuen... A més, no n'hi ha un nucli urbà i en aquest moment no n'hi ha ni tan sols bar, aleshores no n'hi ha un espai d'encontre per a la comunitat, però, malgrat tot, ells se senten molt de Poblenou, se senten molt comunitat. Aleshores, ahir hem treballat el format, hem fet un bàndol en peu d'art, en un format com podcast. De fet, ho pujarem tot a una plataforma de podcast. Aleshores, hem fet un bàndol i hem parlat de diferents coses, n'hi ha 4 o 5, hem parlat de diferents coses relacionades amb la vida d'ells. I una molt especial, que aquesta no la teníem nosaltres pensada, perquè aquests projectes, el contingut se va fent en el que aporta la gent, és que n'hi ha un grup de gent que reivindica un molí, que és un molí del 18, el molí dels Alters. És un molí que s'està caient perquè l'últim moliner, que encara viu i el vaig entrevistar demà, té 90 i pico anys també, se va jubilar ja fa 20 anys i ja s'ha quedat, el molí està a punt de caure, però clar, això és un valor artístic i sobretot el poble el sent com propi, com que li senya d'identitat. Aleshores, li estan demanant a l'Ajuntament que això ho comprara, ho arreglara i fora el local social del poble. Estem fent un dels podcasts que per a mi és el més important perquè és on ells projecten el futur. Que al final està gent que ens pareix que estiguen ahí com vivint en el passat i en la memòria. Tenen una projecció de futur que flipes. El que passa és que volen continuar en el futur vivint com ells volen, no? I aquest és el projecte amb l'art, que és per a reduir distàncies un poquiu, el que puguem.